Escena 2, take 1. Bueno, estem aquí amb els alumnes de Cifoc gravant un curtmetratge original, el bosc terapèutic, al costat de Montilivi. Jo feia un personatge que està atormentat, que està passant per una mala etapa de la seva vida. Jo sóc la directora de Quilòmetre Zero i estem aquí avui el primer dia de rodatge, que avui és exterior. Aquest curt tracta sobre com l'acceptació de la pèrdua d'una persona que estimes. Tothom a primera. Take 1.